Ambiance. Trance. Hola, què tal? Molt bon divendres. El més destacat de les últimes hores és aquesta inestabilitat, aquests ruixats i aquestes tempestes que, tal com estava previst, s'han extès i han afectat bona part de les comarques de Girona. Entrem en matèria, després veurem el radar meteorològic. Comencem amb dues imatges, núvols compactes i cortina de precipitació que arribava a Pons de Molins. A l'Alt Empordà, imatge de Víctor López. La segona fotografia des d'Osona ens la fa veure Josep Martínez Castro. Aquestes precipitacions acompanyades d'abundant aparell elèctric, de llamps i de trons. Ja saben que poden enviar les seves imatges a la nova tv-girona@gmail.com. Fet aquesta introducció fotogràfica, repassem, com dèiem, el radar del Servei Meteorològic de Catalunya. Observin, les precipitacions, les tempestes es formaven en zones de muntanya de l'interior, ha plogut pràcticament a totes les comarques de Girona, d'una manera forta, intensa, a la Garrotxa, al Pla de l'Estany, punts del Gironès, Vall de Llémena, precipitacions amb moltíssima intensitat, i aquestes precipitacions, arrossegades pel corrent, pel flux en altura, es desplaçaven des de l'interior i afectaven en punts de la costa, s'extenien, tal i com els hi estàvem explicant en anteriors edicions. Fet aquest repàs, anem a veure com han d'evolucionar les masses d'aire. Ens espera per davant un cap de setmana més estable i amb menys risc de ruixats. Quedaran restringits a l'àrea del Pirineu. Observin aquest ou ferrat, és aquesta zona d'aire fred al sud de França. Aquesta és la situació d'avui divendres. Observin com aquest dissabte encara estem dins el seu radi d'acció, però el nucli més fred desapareix. Això vol dir que aquesta bossa d'aire fred petita doncs anirà perdent identitat, anirà perdent força. I observin l'índex d'inestabilitat, aquest és el d'avui, ja ha disminuït respecte a ahir. Observin què fa demà. Es queda només restringit a les comarques del Pirineu, es descohesiona, es desestructura. Per tant, la idea és que el risc de ruixat serà menor i, si es produeixen, seran més concrets i més restringits. El model de precipitacions així ens ho demostra, com dissabte a la tarda podria ploure en zones altes de la Cerdanya i del Ripollès, però la resta, el cel estarà o serè o poc ennuvolat en conjunt. Per tant, aquest és el mapa de símbols per les comarques de Girona aquest dissabte. Matí enterbolit, entelat per núvols alts i mitjans que van circulant, tarda creixement de nuvolades i es poden produir ruixats, sobretot a la Cerdanya, al Cadí Moixeró, a la Collada de Toses, a la Vall de Ribes, també a la Vall de Camprodon. En general, a l'Alt Ripollès és on hi ha la major possibilitat de ruixats, d'alguna tempesta. Aquest dissabte a la tarda podria caure també alguna tronada a les Salines, a les Alberes o a l'Alta Garrotxa. Serien fenòmens puntuals. En principi no es desplaçaran a la resta aquests ruixats perquè el corrent en altura no és prou evident, no és prou suficient com per generar inestabilitat de manera generalitzada. A la resta de zones de muntanya de l'interior, serralada transversal, a la zona del Cabrerès, Guilleries, creixeran nuvolades, a l'interior empordanès, però no deixaran precipitacions. Cel entelat, enterbolit a la costa per núvols alts, però són núvols poc desenvolupats, deixen el cel mig enteranyinat, però en general força estabilitat, i pugen les temperatures, tant les mínimes com les màximes. Puigcerdà 29 graus, 30 a Ripoll, 33 a Banyoles, 34 a Girona, ambient molt i molt càlid. Veiem si els hi sembla la segona meitat del cap de setmana, fins i tot menys risc de ruixats que no pas dissabte. Seran més dèbils, seran més efímers, més transitoris i més localitzats, més irregulars que no pas dissabte. Aquesta zona d'aire fred cada vegada va perdent pistonada, per tant cada vegada serà menys eficaç per desencadenar mecanismes de convecció, d'inestabilitat. Diumenge al matí farà sol, a la tarda creixeran nuvolades a la Cerdanya en zones concretes com el Cadí Moixeró, un altre cop la Collada de Toses, en punts de Llívia, potser en aquest sector, a l'Alt Ripollès. A les zones més elevades és probable que caigui algun ruixat, alguna tempesta, fenòmens puntuals, nuvolades de tarda a l'interior muntanyós sense possibilitat de precipitacions, molt sol, molta estabilitat a la Costa Brava i en general a l'interior del Gironès, la Selva, el Pla de l'Estany, força bon temps. Temperatures que encara poden pujar una mica més, màximes en general entre els 30 i els 34-35 graus puntualment, ambient de plena canícula, sense parlar de temperatures exageradament altes. I l'abans de pronòstic la setmana que ve es confirma i es consolida aquesta estabilitat. No esperem gaires ruixats ni tempestes de tarda, potser dilluns cau algun xàfec de mitja tarda al Pirineu, però a la Costa Brava la setmana es presenta totalment assolellada, estable, algunes nuvolades per l'interior
anterior i es consolida també aquesta pujada de temperatures. Per tant, anunciant que aquest cap de setmana quedaran restes d'inestabilitat molt lleugera a la zona del Pirineu, Cerdanya, Ripollès, on poden caure alguns ruixats, a la resta del temps s'ha de millorar i ha d'estabilitzar-se en conjunt. De moment això és tot. Bon divendres i bon cap de setmana.